Els Carmeus. Com està, amic? Que guapo. Porto una camisa que ve petita. La meva camisa ve petita. Jo també, la meva. Vinga, carrega Carmel, nois. Va, carrega Carmel. El Mercadona. Són els oficials aquests o no? No, No són oficials! Els oficials es van acabar. Visca el carnaval! Visca! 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 Viu la festa!